savor, love as they do. Feathers on my breath, gentle impulsion shakes me, makes me lighter. Feathers on my breath, teardrop on the fire. Feathers on my breath. Nights of my own, like flowers blossom. Feathers on my breath, teardrop on the fire of a confession. Feathers on my breath, like flowers blossom. Feathers on my breath. You're stumbling it too hard. You're stumbling it too hard. Quan érem molt joves, gairebé crec que només teníem 16 anys, vam conèixer la gent de Vilafranca, sobretot a partir de Can Sallarot. D'allà la implicació de la gent de Vilanova en Vilafranca va créixer fins al punt que vam voler imitar el que Vilafranca feia amb un Ateneu. Bé, o sigui, nosaltres partim d'una mica les lluites socials, sociopolítiques d'anys 80 i els anys 90. O sigui, potser la lluita més emblemàtica dels anys 80 van ser el moviment dels insubmisos i als 90 doncs, la lluita contra la precarietat laboral amb el tema dels EDTs i també el tema del moviment Ocupa. No? Amb l'edat que teníem vam tindre que començar a ficar clarament en política polititzant-nos amb el tema de l'antimilitarisme, perquè nosaltres no volíem anar a la mili, pensàvem que els valors de l'exèrcit espanyol no representàvem i llavors vam afegir al moviment per la insubmissió i bueno, això va ser un dels primers cavalls de batalla. No? Som resultat d'una transició política que ens havien dit que no ens crèiem, no? I que fins al moment no vèiem lluita activa al carrer, sinó que ens la vam haver d'apropiar nosaltres. Jo penso que la gent que va crear la CUP era gent molt militant, no? En el sentit que es creia molt en un projecte d'unitat popular i amb els dos lemes. Jo penso que vam començar amb lemes, no? Independència, socialisme, anticapitalisme, feminisme, no? Amb tots els ismes que puguis posar, però que vèiem que amb aquell discurs, tot i que era correcte i és el que coherentment crèiem, no arribava a la gent i això a la gent li creava certa por, no? Determinades paraules que a vegades la gent no identificava amb la mateixa manera que nosaltres no parlàvem el mateix llenguatge. Venia també d'un cert ambient musical juvenil, o sigui, d'un oci alternatiu que també s'havia anat creant els darrers anys i a partir d'aquí es va crear una entitat que era l'Ateneu Popular X. Uns quants de nosaltres, en el meu cas jo ja militava també a l'esquerra independentista en aquell moment, érem de les GIR, els joves independentistes revolucionaris, joventuts de l'MDT en aquell moment, buscant els 4 referents que hi havia de l'MDT en aquell moment a Vilafranca, que eren poquets, muntant concerts, on t'aprofitaves per fer un discurs polític.
s'ha d'explicar que no tota la CUP va sortir del CAU, sinó que part de la CUP va sortir també dels esplais, de la gent dels esplais de Vilafranca del Penedès i de gent que estàvem organitzats en associacions de veïns, en moviments juvenils dintre de les associacions de veïns. I aquest és el meu cas, o sigui, jo vinc de les associacions de veïns, jo era dels moviments joves de les associacions de veïns. També un moviment antifeixista i antiracista molt fort, que també era una mica la base del nostre treball també en aquest poble. Quan parlem del cicle, no?, d'una nova generació de lluitadors i lluitadores, doncs cal parlar de Vilafranca, sens dubte. I quan neix Vilafranca també, no?, doncs amb tot el cicle, insisteixo, de lluites anteriors, que no va ser pas fàcil aquells 90 convulsos, no?, amb tants fronts oberts, per dir-ho així, i de gent que va decidir, segurament desobeir aleshores, no acotar el cap i seguir construint el seu món. Un grup d'independentistes va embarrar la reixa d'entrada amb una cadena i es van col·locar al davant amb una pancarta amb al·lusions contràries al ministre. Després d'esperar uns 20 minuts es va decidir d'intentar entrar a la capella i les forces de seguretat van fer una càrrega contundent que va dispersar els manifestants. Una mica la candidatura també va sortir arran d'un document d'Endavant, en la seva fundació, que va ser el col·lectiu i l'organització que va succeir la PUA, en què es defensava que per acumular forces havien de fer casals i populars, una organització antirepressiva per fer front a la repressió de la qual estàvem submesos i submeses, i el tema de reforçar el tema de les candidatures i impulsar-les. I Vilafranca en aquest sentit va ser pionera. Sens dubte, la llavor, o una de les llavors de la CUP que coneixem avui, pràcticament, no? Nosaltres partíem l'any 90, que hi havia hagut experiències de cases ocupades, no?, a la Granada, una cosa molt més familiar, no?, molt més alternativa, però molt més de cara endintre, no?, molt més underground. Diguéssim que nosaltres a Can Sallarot vam fer les festes per recaudar els diners per la campanya electoral. Can Sallarot, per a la gent de Vilanova, o per almenys a la meva colla d'amics que vam començar a pujar a Can Sallarot i per tant a conèixer diferents iniciatives polítiques que s'hi feien a dins o que s'hi publicitaven a dins, era com un trencament amb la realitat, era una gent que no a Barcelona ni a Berlín ni a Madrid, sinó que traslladava un missatge de trencador, de ruptura, d'alternativa política al cor de Vilafranca, no? O sigui, i per tant molt a prop i en una ciutat molt similar a Vilanova i la Geltrú. Ocupar aquesta casa va ser una proposta doble, no? Una, la nostra barricada particular també amb el tema de l'AVE, i dues, o sigui, un projecte cultural, musical, d'espai, que va representar un desafiament per a la política cultural de l'Ajuntament, a tots nivells, a nivell de festa major, o sigui, a nivell de trencar amb la mercantilització que ens trobàvem, no? Que s'havia de pagar per tot, una cosa que encara ens trobem ara, no? I una cosa feta pel poble, suportada amb treball voluntari, una cosa popular on realment entrava tothom. Entrava gent de tot tipus i de totes les tendències, una cosa molt popular, no? Ara què ens trobem? Ara tenim una llosa, no hi ha absolutament res, i és la política que ens venen, no? La política del ciment, la política del seu progrés, i una política de crisi i capitalisme que és la que estem sotmesos. No? El no seguiment d'aquella obra i totes les molèsties que han creat pels veïns, això és greu, això és una herència que ens ha deixat el PSOE d'aquell moment. És clar, jo era molt joveneta, però ho recordo com molt colpidor, de dir, hòstia, ens han tirat a terra.
per mi també va ser una com de les portes d'entrada, perquè al principi havia estat a l'Assemblea de Joves abans que fos KGI, diguéssim. Jo recordo, per exemple, una xerrada pel tema del tren d'alta velocitat, recordo un partit de futbol sala, també a dins de Can Cellerot, recordo que es va construir un escenari amb treball voluntari d'obra i mallasso, que va ser una feina. Soc incapaç de recordar quants anys fa que allò està tapat i de color gris i de ciment. Soc incapaç de recordar-ho, si busquem els documents segur que ho trobaríem, però jo soc incapaç de recordar-ho. El meu fill té 11 anys i sembla que tota la vida ho he vist així. I ja ens treballem el nostre embalat de canya, no? Ja ens ho farem a la nostra manera. I Can Cellerot va demostrar que era possible fer-ho durant 5 anys, fins que ens van desallotjar. I ens reuníem aquí, fèiem activitats aquí, a vegades obríem el divendres, fèiem algun acte. Va ser... sí. El moment de veure-ho tancat i les màquines i això. Partíem d'unes derrotes dels anys 80, dels anys 70, el tema de la transició política, el tema de la repressió de les Olimpíades dels 92, en què sortíem molt tocats. Hi havia com un cert desencantament de cara a... Vaja, tot allò que sigui una majoria absoluta sabem que és negatiu a nivell polític a tot arreu, on n'hi hagi una, perquè no hi ha res heterogeni. Ja es venia com anunciant un cert esgotament dels diferents marcs, tant de la socialdemocràcia, del Partit Socialista que governava Vilafranca des de sempre, com del nacionalisme català autonomista que també començava a fer figa. Això ara, que estem en temps de canvis polítics, de noves formacions polítiques, etc., sembla molt senzill, però resulta que en aquella època, no només per la nostra extrema joventut, o sigui, ara mirat en perspectiva, què fèiem amb 21, 22, 23 anys fent programes polítics i presentant-nos a les eleccions, no? Perquè estàvem al carrer, perquè sabíem quina realitat social hi havia, sabíem què opinava el jovent de la vila, més o menys, o una part d'ell, quines problemàtiques hi havia, i creiem que això podia tenir més suport del que la gent es pensava. Hi havia una necessitat molt clara de trencar els motlles, de trencar el que havia estat fins ara un estancament d'això, de les mateixes cares, de la mateixa gent, de les mateixes maneres de fer, i així va néixer. Un quart d'hora més de paciència, resisteix un quart d'hora més. Estàvem en una època on no només no havien canviat el panorama polític en 25 anys després de la transició, és a dir, hi havia exactament els mateixos partits i per tant era somiar truites en formular una nova opció política, un nou programa polític que entrés a l'escena política, sinó que a més estàvem en ple apogeu del tripartit. És a dir, 2003 és quan puja el tripartit d'esquerres. Una mica la nostra por que teníem al fer el pas institucional, ja tant com a municipal com després al Parlament, és de que una mica t'oblidis de les teves bases i el teu funcionament de cos a cos,
o no que t'oblidis, sinó que el teu esforç que s'has de dedicar a la maquinària parlamentària, que és molt gran i molt d'esforç, doncs faci que manqui aquesta energia a una mica més al peu de carrer. No? Va ser bastant criticada per tots els sectors, no? Dins de sectors que pensaven que la institució se'ns menjarien, que l'Ajuntament ens anaven a tallar feia 4 dies per fer la mili i que la institució ens menjaria la feina que estàvem fent al carrer i era una feina que havien de continuar fent. No? El que vam fer era projectar que nosaltres enviàvem una nau espacial amb astronautes a dins al Parlament, que diguéssim que és com un planeta aliè a nosaltres, no? On hi ha alienígenes i que no tenen res a veure amb nosaltres, és una mica la fàbula que ens inventàvem per tenir molt clar que la gent que enviàvem tenia una missió, diguéssim, tenia incorporat un ADN i una missió i havia de, allò que deia el David Fernández, no? De desafiar el règim, desobeir la por i reconstruir l'esperança. No? Són 3 coses que no se sap ben bé com es fan, però bàsicament aneu al Parlament i feu perquè l'organització no la volcarem al Parlament. Al final hem persistit i hem continuat lluitant fins que ens vam plantejar fer el pas d'intentar canviar les coses també a les institucions. Tot el tema de les institucions és molt complicat, no? Perquè crec que quan tu entres a les institucions i jugues un paper com el que juga la CUP, no? Que, com si diguéssim, seria primera força de l'oposició, no? Perquè socialistes i convergents està vist que quan no han anat junts i al final, finalment han materialitzat el fet d'anar junts. Jo crec que el paper que fa dins de l'Ajuntament com a força de l'oposició és el que li permet fer la institució en si. S'han trobat, la situació és la que és, el moviment ha pres aquesta direcció i nosaltres el que menys podem fer és sumar-nos i ajudar que això vagi endavant. Quan veies i explicaves a la gent que tu et volies presentar allà dintre, la gent s'ho mirava amb molta il·lusió, amb molta eufòria. Aquells que participaven dels partits polítics s'ho miraven en plan, que niñatos, què aneu a fer? O alguns els queia simpàtic, mira aquests nois jovenets que volen entrar a l'Ajuntament, molt bé, no entrareu, però ho esteu fent molt bé. I en aquest sentit, ja està bé que la gent jove, jo penso que hi havia molta gent gran que es mirava això, i ja està bé que gent jove hi participi. Vilafranca va treure un regidor a la CUP de Vilafranca. I això jo crec que va alterar no només la vida política nostra, quan érem joves, sinó la de molts altres grups de joves arreu del país, que van veure possible dur un discurs que fins llavors només interpretàvem que era possible en manifestacions, o en pintades, o al carrer, o com a crit de protesta, però que era dur-lo possible, era possible dur-lo a l'Ajuntament. Crec que la feina feta ha donat els seus fruits i que ara és l'hora de treballar, ara és l'hora de sumar gent al projecte, ara és hora d'aconseguir un projecte heterogeni i que tota la feina que hem aconseguit per arribar-hi no s'escampi per a l'hora de mantenir-ho. Ara és l'hora que una nova Vilafranca comenci a caminar. En el fet, els hi feia certa gràcia. Potser érem aquells jovets, amb aquella certa rebel·lia que potser havien tingut o enyoraven o haguessin pogut tenir. Ens miraven entre la incredulitat i fins i tot la condescendència. Érem els joves, mira, aquests joves simpàtics que venen aquí i que tenen ideals, que maco, i ens deien allò típic de ja canviareu. I bueno, han passat més de 10 anys i no hem canviat. Al principi fa molta gràcia la CUP, fins que deixa de fer gràcia, perquè ja està començant a canviar coses. Això també amb Esquerra Republicana ens va passar moltíssim, que o passàvem pel tubo de que les mocions d'alguna manera els hi donéssim el cromo, això ho heu fet vosaltres, o d'alguna manera allò no s'acabava aprovant mai. I lògicament nosaltres no donàvem el cromo i les coses es complicaven cada vegada més. Venim a canviar les coses, no venim a posar un cromo, una cara diferent, venim a revolucionar les coses. I això és un exemple perfecte, la participació, que abans és això, de la limitació de sous i de mandats, això eren coses que no se'n parlava abans. I ara tothom en parla i està en boca de tothom. Per què? Doncs perquè hem introduït aquest debat i perquè hem estat capaços de generar aquest tipus de moviment. Els plens
eren aquests espais que no es discutia res. Va arribar la CUP i va introduir un debat polític fort. Hi ha moltes coses que et confronten, no? Des de que alguns es pensaven que això era casa seva, és a dir, m'emporto les claus jo a casa, no? El dia que per ple es va decidir penjar l'estelada al balcó, hi va haver-hi algú que es va emportar totes les claus de la sala de l'alcalde i la sala de taula rodona que donen accés al balcó. Tot i que s'havia decidit per ple. Per tant, anaves i les dones a fer feines no podien accedir a les sales perquè estaven... I no vam poder penjar l'estelada, sinó que vam anar a buscar una escala i es va tindre de penjar per fora. I això no deixa de ser una metàfora de com funcionaven les coses, i els despatxos, i els horaris, i jo me'n recordo que fins i tot es va prohibir que els nuvis sortissin al balcó a saludar, perquè a veure si tothom ha de passar per al balcó de l'Ajuntament. Escolta, és que l'Ajuntament és de tots. No som polítics de la vella escola, no vivim de la política, això és molt important explicar-ho, perquè a vegades passa amb la gent no es creu que els regidors de la CUP no cobrem. Doncs sí, no cobrem els regidors de la CUP, entreguem tot el nostre sou, l'entreguem a l'organització, això serveix per pagar el local, les despeses, per pagar la campanya electoral, però els polítics de la CUP a Vilafranca no cobren ni un sol euro de tota la feina que facin. Sempre amb aquesta tríada que també defineix la CUP, que és la que es fomenta en l'autogestió, en l'autoorganització de les classes populars, en l'autonomia i en l'assemblea com a forma de treballar, de deliberar, de debatre i de decidir. I això és obvi que xoca frontalment amb la cultura política partitocràtica i amb el sistema polític de privatització de la política dels polítics. Això també era una cosa que no ho pillaven. Dius, jo no decideixo jo, decidim l'assemblea. I dius, però què dius? Però tu no saps el que has de dir? Dic, jo tinc la meva opinió, però la meva opinió val la mateixa que aquell. Això era una cosa, el tema de que el regidor no fos el que decidia el vot. La idea de baixar la política al carrer, o sigui, que la gent del carrer sigui subjecte polític, no només votants a cap de 4 anys o espectadors. Un altre punt o tema que m'ha fet apropar-me a la CUP és el tema de la transparència. Tant la transparència que treballen ells com a propi partit polític, com la que han impulsat o han ajudat a que existeixi també a l'Ajuntament, ja sigui a través dels plens, les entitats que poden anar al ple a traslladar la seva veu, les seves necessitats. La concepció política de la CUP és que el canvi comença fora, comença al barri, comença als municipis, comença a les comarques i que sense en fora no hi ha endins. Els intentem fer venir al ple, que defensin ells mateixos les seves pròpies mocions, o sigui, no nosaltres defensar les mocions que ens han proposat, sinó, no, vine tu, et cedim el lloc i tu et defenses la teva pròpia moció. Fes tu la teva pròpia política, porta-la al ple i exercim-la entre tots. Jo he viscut personalment 2 mocions. La primera tenia a veure amb el fet de poder multar els bancs o les immobiliàries, que són propietats dels bancs, que tenen pisos buits, vivendes buides, que no s'està donant servei. Aquesta moció que va desenvolupar la plataforma d'afectats per la hipoteca no s'hagués pogut presentar a l'Ajuntament si la CUP no ens hagués donat el suport per portar-la, llegir-la i demanar que s'aprovés. És que, bàsicament, la CUP, per mi, fa aquesta doble funció. Una,
estar a les institucions i quan està a les institucions jugar el paper de tensionar i d'obligar a que com a mínim justifiquin les seves vergonyes, i quan està fora, és a dir, l'altra vessant de la CUP és treure tot el debat intern, tot el que passa dins, a fora. Per què la CUP insisteix en que s'ha de tenir un peu al carrer i un peu a la institució? Per què la CUP, allà on es nodreix de molts col·lectius al voltant, dona suport als moviments socials, no de forma vampiritzant, és a dir, no per xuclar-los el suport en forma de vot, sinó els activa, els enforteix, per què la CUP fa casals i ateneus, per què la CUP posa al centre? Perquè en realitat nosaltres som una nació sense estat. El Saló de Plens de l'Ajuntament de Vilafranca estava ple ja una hora abans de l'inici de la sessió extraordinària, deixant palès l'interès i l'expectació que ha generat aquest fet històric a la capital de l'Alt Penedès. Després de 30 anys de govern del Partit Socialista, la moció de censura presentada per Convergència i Unió, amb l'aval de les signatures dels regidors de la CUP i d'Esquerra, posa al capdavant de Vilafranca el convergent Pere Regull i Riba. Ja veníem d'una legislatura bastant tensa entre sobretot el Partit Socialista, Convergència i la CUP. Havíem tingut enfrontaments importants. Automàticament, després de la moció de censura, la tensió, en lloc de disminuir, augmenta als plens. La tensió, sobretot en aquests moments, entre Convergència i el Partit Socialista. El Partit Socialista senten que li han robat l'alcaldia. També hi havia molta tensió en el poble perquè no passava dia que algú digués com és que no feu fora aquests d'aquí i l'altre com és que feu fora els altres. Vam prendre una decisió que s'havia de prendre, que sabíem que no era la millor però que era l'única. El temps ha demostrat que ha estat com una mena de canvi de cromos. O sigui, era delatar, explicar i evidenciar que aquest sistema polític bipartidista que existia és un canvi de cromos. O sigui, tant fa que mani el PSOE com que mani Convergència i Unió. Després de la moció de censura es tiraven literalment els plats Convergència i el Partit Socialista amb acusacions mútues que eren bastant fortes. Jo recordo el Romero acusant directament el Regull o insinuant que havia actuat en certs casos amb prevaricació i al cap de 4 anys la situació no només canvia, sinó que Convergència i el Partit Socialista arriba als històrics a la ciutat, arriben a la Vilafranca, arriben a un acord i passen a governar junts. La candidatura d'Unitat Popular valora negativament l'acord entre les dues principals forces polítiques de Vilafranca pels pressupostos del 2011, perquè dificulta el diàleg i el consens entre les altres forces polítiques representades al consistori. Titllen de manca de transparència les formes de treballar dels dos partits, ja que són resultat de reunions ocultes. Un dels regidors, no recordo quin càrrec tenia, però demana un estudi a una empresa externa perquè valori la possibilitat que l'Ajuntament de Vilafranca gestioni les zones blaves. I fan aquest estudi i, home, l'estudi diu clarament que l'Ajuntament de Vilafranca no només pot assumir la gestió de les zones blaves, sinó que l'hauria d'assumir. Per què? Perquè ens generava uns beneficis nets l'any de 400.000 i 500.000 euros. Aleshores, clar, amb aquest estudi, amb aquesta predisposició del govern, estava clar que el plantejament que havia de ser era de municipalitzar les zones blaves, no hi havia una altra. I que si no es feia és perquè hi havia un interès ocult, que no hem sabut mai, el podem intuir, però que hi havia un interès perquè això no ho gestionés l'Ajuntament, sinó que ho gestionés Sala. El 2011 es van fer una sèrie de promeses per part dels partits que ara estan governant, que si les repasses no se n'ha complert quasi cap, o molt poques. I això és el que fa moltes vegades que la gent deixi de creure en la política institucional o deixi de creure en els partits. I aquests són tics que s'haurien de revisar moltes vegades. I un d'aquests projectes que es va dir que es faria, entre molts d'altres, es va dir que es farien pisos per a joves que no s'han fet, pisos per a gent gran que no s'ha fet, el centre cívic a l'Espirall que no s'ha fet, una llar d'infants a les Clotes que no s'ha fet, una oficina del DNI que tampoc s'ha fet, una universitat del Vi que tampoc s'ha fet. Please listen carefully. Per fi, Vilafranca pot tenir estudis universitaris. És un moment històric per situar la vila a nivell internacional a través de la vinya, el vi i el cava. Ens estimem la nostra gent gran. Per això hem creat una regidoria especial per ells i ens comprometem a fer 70 pisos per atendre les seves necessitats.
Nosaltres no ho prometem tot, però podem assegurar. I ja n'estem farts de tanta demagògia, de tantes mentides i tantes falses promeses. Falses promeses, falses promeses. Mentre Convergència aposta per una Vilafranca grisa i buida de contingut social, on el que prioritzen és les privatitzacions, les retallades, fer una Vilafranca bonica als ulls de la gent, amb una pista de gel, amb una escola d'etnoturisme. El projecte estrella d'aquesta legislatura i sobretot de l'alcalde Pere Reguller era l'ESCAVI, o el que havia de ser una universitat del vi. Nosaltres des del principi ens vam mostrar no crítics però escèptics. No diguem, és que si no demano el préstec no podré pagar nòmines, no és així. Si és que no demano el préstec no podré pagar serveis socials o el que sigui, no és així. Aquest 1.800.000 euros es demana únicament i exclusivament per fer inversions del govern de Convergència i PSC. Diguem que l'alcalde era el seu projecte estrella i per tant l'havia de tirar endavant sí o sí. Doncs al final ha quedat amb un no res. El problema és que en aquest trajecte o durant aquest camí l'Ajuntament ha invertit quasi 2 milions d'euros en un edifici que era municipal, que va intentar cedir durant 50 anys a una fundació privada, que la jugada no li va sortir bé, que ara torna a ser municipal, però clar, aquests 2 milions d'euros que es van gastar en aquest equipament estaven pensats perquè allò fos una universitat. Penso que en aquesta darrera legislatura és cert que hi ha hagut una relació tensa entre la sociovergència i la CUP, però és una relació totalment lògica de que sigui així, perquè partim d'unes prioritats i uns principis polítics totalment diferents i això queda de manifest en la manera en què uns i altres entenem que ha de ser la política. Per mi, en general, hi ha hagut molts moments de fins i tot falta de respecte. I el que no es pot fer és demagògia, i vostès no poden fer demagògia i enredar tota aquesta gent. Perquè si enredem aquesta gent, el que ha d'haver-hi és sous dignes, transparents, que se sàpiga el que guanyen els polítics. Però Així n'hi ha hagut molts. Llavors trobo que, per exemple, per part seva, per part de Convergència sobretot, especialment per part de l'alcalde, hi ha hagut molts moments que ell agafa una actitud, per una banda, molt autoritària. això és el problema d'aquest país, la hipocresia. La hipocresia perquè no es diu que els que estan davant han de cobrar més, perquè estan davant, perquè tenen la responsabilitat, i la responsabilitat es paga. Si es dona importància a la política, i es vol exigir als polítics responsabilitats, se'ls ha de pagar el que els hi toca. Els sous que s'estan pagant legalment als polítics estan per sota del que es pagaria per feines similars a l'empresa privada. Ho sento, però s'ha de dir, i s'ha de dir clarament, i no us agradarà, però és així. Quan veig aquests cartells aquí, dirigits a tota aquesta gent que jo us asseguro que tots els que esteu aquí i esteu dedicant moltes hores a l'Ajuntament, i no pot ser que aquí ens esteu dient corruptes. Ho entenc que ho dieu, però la gent està empipada, ho entenc, però aquí és ofensiu. Ho enteneu? Ara, el corrupte s'ha de castigar fins baix, sigui qui sigui i com sigui. Ho enteneu? El corrupte castigat per la llei, amb sentència, fins baix. Però el que no es pot fer és no es pot fer demagògia i populisme. El polític ha de cobrar, si no tornarem a l'època aristocràtica, a l'època que només podien ser els rics. I ho sento, però m'heu tocat la fibra. A mi em fa vergonya i fàstic que els banquers vinguin aquí i se'ns en fotin a la cara i se'ns en riguin. Vostès saben què és la màfia? Associació delictiva per interessos purament privats? Saben què és l'omertà? Saben què és la màfia? Doncs comprin-se un mirall aquesta tarda, se'l posen al davant i veuran la màfia i l'omertà al davant. Vergonya. La Caixa Penedès és un cas paradigmàtic del que ha sigut el desmantellament del sistema de caixes que havia existit al conjunt de l'estat espanyol, i això va ser obra i gràcia no del PP, com semblaria lògic, sinó del Partit Socialista en l'època del govern de Zapatero. Home, Caixa Penedès és una història de lladres i pirates, no? I de gàngsters amb corbata, i caldria dir una altra història de lladres i pirates,
perquè forma part d'un escàndol majúscul, la major estafa i frau que hem viscut com a país, com a societat i també com a classes populars. En el qual s'ha posat sobre la taula, o hi ha hagut un filtre transparent que ha permès posar sobre la taula una sèrie d'històries que estaven passant, que és que 12 persones, no sé si era 10 o 12 persones, es van autoatribuir un salari o un pla de pensions de 24 milions d'euros. El més sorprenent en aquest cas és que l'Ajuntament s'ho ha mirat des de la distància i no s'ha personat, per exemple, amb una acusació o no ha intervingut directament per evitar que, o no suficientment per evitar que això passés. Sempre vam tenir present que havíem d'ajudar al màxim de les nostres possibilitats a impulsar d'altres candidatures municipals alternatives, es diguessin CUP o no, a tot el país, a tots els països catalans. La CUP en aquest sentit és un espai de trobades, un espai de diàleg, és un espai de lluita, és un espai on compartir, on tots ens sentim iguals i partíceps. No tan sols és que em representi, sinó que sé que jo puc participar, que jo puc dir la meva i que jo puc col·laborar que la CUP tingui un discurs o un plantejament o un altre. No podem avançar, no podem canviar ni el sistema econòmic ni polític amb espais que no siguin d'unitat popular. La CUP planteja una manera diferent de fer política, una manera de fer política oberta, participativa, transparent, al costat de les persones. Perquè el nostre camí no s'acaba amb aconseguir l'alcaldia ni aconseguir la presidència de la Generalitat. O sigui, va molt més enllà. Són eines per fer una transformació radical. I sobretot que posa al centre les necessitats de la gent. En distància llarga i curta la sal de la terra, per mi, és el meu pare, i d'un altre àmbit o d'una altra trajectòria. Al voltant de la CUP es mou la gent més maca del país, la gent que més treballa, la gent que més viu al país i sent al país, la gent més sincera i la gent amb qui a mi em sembla que és pràcticament l'únic amb qui es pot construir un país nou i millor. És així. No?